Per la seva part, Iniciativa Verds ha presentat la campanya Mapa de la Corrupció. La finalitat de l'acció és recordar als ciutadans els casos que s'estan investigant judicialment. També han presentat un mapa alternatiu amb propostes socials valorades en una xifra estimada de 92 milions d'euros de doblers públics malversats. La paradeta que s'ha instal·lat al centre de la ciutat serà itinerant per diversos municipis durant la precampanya electoral. Pensant que això el que responia a la passada legislatura era un modus operandi, vull dir, una forma de dobles públics privilegiar a determinats sectors, determinats amics, determinades empreses afins, i on se sospita que qualcun d'ells, com és, per exemple, el cas del senyor Mata, se'n va dur dobles a les butxaques particulars.